Hola, bones. Molt benvinguts a una nova edició del Paisatge a la taula. En aquestes èpoques tan genials, tan estupendes, que ens agrada disfrutar-les i, a més, si les podem disfrutar a la taula, doncs fantàstic. Doncs seguim amb aquesta sèrie que fem amb diferents receptes de casa, de la carnisseria Plana Gomà, i avui us fem un xai una miqueta especial. És una cuixada de xai cuinada a baixa temperatura amb salsa de mel i pebre vermell. I què necessitem per fer aquest plat? Doncs necessitem la cuixa de xai cuinada a baixa temperatura, una miqueta de mel, moniato, que el tenim aquí ja cuit i triturat, i per fer la salsa, una miqueta de brou, una miqueta de mel, pebre vermell de la vera, d'aquest que li té un punt fumat, sal i pebre. Val? Doncs començarem pel principal, per aquesta cuixa de xai. Normalment nosaltres aquest plat, a part de fer-lo amb cuixa, també el fem amb l'espatlla, tant un com l'altre. Amb l'espatlla queda un pèl més petitonet, val? I amb la cuixa queda més gros, queda més complet. Nosaltres potser preferim fer-lo abans amb l'espatlla, que queda una miqueta més sucós que no pas amb la cuixa. Què farem? Hem agafat una plata de forn, agafem aquesta fantàstica peça, nosaltres la servim ja tallada així d'aquesta manera, val? Envasada al buit en porcions individuals, val? La posem a la safata del forn, mira, n'hi posem dues, així, podem provar amb les dues, val? I un bon tros de mantega damunt de la peça del xai. Aquí no cal que hi posem ni sal, ni pebre, ni res, perquè ja ho porta, ja li posem al final. Veieu, eh? Força mantega, doncs el posem a dins del forn, més que res, perquè el que ens interessa és donar-li temperatura, perquè la cuixa de xai en aquesta ocasió ja la tenim cuita. Nosaltres l'hem cuit 12 hores a baixa temperatura, val? I després li donem un toc de forn, la desfem, i li donem aquesta forma, amb sal i pebre i tot, perquè després a casa només sigui escalfar-la d'aquesta manera, o marcada a la paella, i disfrutar-la. Res més, una cosa super, super senzilla. Anem per fer aquesta salsa, val? És una salsa una miqueta estranya, val? És una salsa que parteix de la idea d'una salsa de mel amb mostassa, val? I, perdó, de mel amb sobrassada, val? I com que és un plat així una miqueta estrany, nosaltres l'hem portat de manera més fàcil de fer, i en lloc de fer-lo amb la sobrassada, ho posem amb aquest pebre vermell de la vera, que té aquest punt fumat que ens recorda a la sobrassada. Doncs res, molt senzill. Posem una miqueta de brou a la paella, val? Depenent de la quantitat que vulguem fer, n'hi posem més o n'hi posem menys. Val? I quan el tinguem ja calent, posem la temperatura de la planxa, i afegirem aquesta mel i després anem afegint els ingredients. El que ens interessa sobretot, ja ho explicarem quan siguem a aquest punt, però el pebre vermell, aquest de la vera, no li posarem molta estona, perquè el pebre de la vera aquest, si el deixem coure molt i molt, ens dona uns punts amargants que no ens interessa. Val? Un dels plats que també, un dels ingredients d'aquest plat, us hi hem fet una miqueta de moniato, ja que és temporada. Què hem fet? Moniato molt senzill, l'hem agafat, l'hem embolicat en paper de plat i l'hem posat al forn. L'hem deixat a 200 graus, aquest li deixaríem més estona, però l'altre era la peça que us hem cuinat, era més petitoneta, val? I li hem deixat res, una horeta o així, que quedi sempre amb el moniato, vas obrint, vas tocant, aviam si està cuit, i un cop hem trobat que estava al punt de cocció que ens agrada, hem obert, li hem tret la pell, l'hem xafat amb forquilla i una miqueta de mantega. Res més, no ens interessa res més. L'hem rectificat de sal, perquè aquí el protagonista és la salsa i el xai. Val? La salsa ens va fumant. Què farem? Agafem la mel i posem una bona quantitat de mel. La mel ens ajudarà també a espesseir aquesta salsa, perquè total estem fent una reducció. Val? Estem fent una reducció del caldo, d'aquest suc, val? Que ens donarà aquesta potència de sabors que ens interessa tant i tant. Al final ja veureu que segurament l'acabarem amb una miqueta de mantega,
que ens donarà un punt de brillantor a la salsa que ens interessa molt i molt. Tenim la salsa que l'estem fent. Veieu, recepta super senzilla, molt fàcil de fer, amb el brou, amb la mel i els altres ingredients que li anirem posant. I, mentrestant, el xai el tenim al forn amb la mantega, on s'està acabant de coure, s'està escalfant. Més que coure, s'està escalfant i amb aquesta mantega ens donarà aquesta humitat que ens interessa que tingui la peça de carn. Farem una petita pausa i tornem de seguit. Anem avançant feina mentrestant. Fins ara. Bé, doncs, tornem a estar aquí. Recordem una miqueta la situació com ho teníem. Tenim la cuixa de xai al forn amb la seva mantega que s'està escalfant, val? Amb la mantega, com hem dit, perquè tingui més humitat i estigui més sucós, val? El moniato triturat amb una miqueta de mantega i tot, cuit i triturat amb una miqueta de mantega així, val? I el punt conflictiu el tenim aquí. Estem amb la salsa. Recordeu, brou, una miqueta de mel i reduïm, val? Portem que la paella quasi bé la teníem plena i mireu la quantitat que en tenim. No sé si ho podeu veure, ens ha disminuït molt, tot i que encara no tenim textura de salsa, val? Ara és el moment de posar-hi una miqueta de sal. Posem una miqueta de sal, val? I posarem una miqueta de el pebre vermell, aquest de la Vera, poca quantitat, perquè amb poca, al ser un pebre fumat, ja ens donarà aquest punt de gust, que és el que ens interessa. Val? I ara, de cop, ens puja aquestes olors d'aquest pebre, ha canviat el color i tot, que és el que ens donarà aquest punt tan xulo que li volem donar a aquest plat. I per acabar-ho de lligar, agafarem una miqueta de mantega i li posarem mantega per acabar de lligar aquesta salsa. Val? Posarem una miqueta la temperatura. Es tracta podríem dir que és com una reducció, clar, estem reduint i a més com que li hem posat molt de sucre per la mel, val? Estem concentrant aquests sabors i ens interessa que quedi una textura de salsa. Hem d'anar molt amb compte perquè si anem molt forts de temperatura ens puja i ens podria vessar. I com sempre, quan fem reduccions i quan fem salses d'aquest tipus, se'ns passa al moment exacte a passar-se amb res, amb un segon. Per això que hem d'anar molt amb compte. És aquelles salses que, desgraciadament, no ens podem oblidar, marxar i ja es va fent sola. No, no. Li hem d'estar una miqueta a sobre. Ara anem fent voltetes perquè la mantega es vagi desfent i es vagi acabant de lligar aquesta salsa amb l'humitat. Perdó, amb la grasa de la mantega ens ajudarà a que, si li anem donant moviments, ens vagi lligant aquesta salsa. És com el pil-pil típic del bacallà, que li anem donant voltes, li anem donant aire. Doncs el que intentem és això, també lligar-la una miqueta amb l'efecte aquest. Ja ens ha canviat la textura, si veieu, ja comencem a tenir una miqueta dels fils, però intentarem acabar-li de donar un toc de reducció perquè ens doni aquest punt exacte que ens interessa, val? Posem una miqueta més al foc. Mentrestant, traurem ja el xai del forn, val? S'ha quedat perfecte. Ups! Aquestes plates no avisen i cremen. Perfecte, el que volíem és això, eh? Com veieu, amb l'humitat, amb la mantega, ens ha donat aquest punt que ens interessa, val? Nosaltres, res, acabem de lligar aquesta salsa, deixem que s'atemperi una miqueta, que no ens tornem a cremar quan la traiem del forn, la plata, i res, us emplatem el plat, us deixem amb la llista de la compra i tornem en pocs segons. Fins ara! Bé, doncs, ara sí, tot acabat. El xai, ja heu vist, l'hem tret del forn, el posem ja al plat, agafem el puré de moniato, val? I posem una punta de puré de moniato, val? I com dèiem, el que ens interessa, aquesta salsa, aquesta estupenda salsa, mireu la textura que ens ha quedat la salsa, eh? El que ens interessa és això, aquesta fantàstica salsa.
Sempre una salsa la donem per acabada, quan està bé. Veieu la caiguda que té? Quan té aquesta caiguda, perfecte. Quan ens baixa i ens fa aquells dibuixets així, que ens fa aquells dibuixets que no baixa recte, doncs encara li falta un punt. Aquí crec que l'hem clavat, l'hem fet molt bona. Doncs vinga, anem a salsar. Ens interessa això, eh? Que tingui consistència. Salsem força i a partir d'aquí hi posem també una miqueta. Així. Perfecte. Doncs res. Tenim acabat aquest fantàstic plat, aquesta cuixa de xai cuinada a baixa temperatura, que us cuinem 12 hores a la carnisseria Plana Gomà. I a partir d'aquí l'hem acabat. Res, un momentet, finalitzar amb una crema de moniato i aquesta salsa de mel i pebre vermell de la Vera. Doncs res, fins a la pròxima. Moltes gràcies.